Música. Art que s'expressa mitjançant la combinació de sons, d'acord amb les lleis de la melodia, l'harmonia i el ritme. No entenem els rituals castellers sense el refilar de les gralles i el repicar dels timbals. Des de les matinades a l'entrada a la plaça, la música sempre és una fidel acompanyant de la colla. Miren el castell, guien els troncs i ens conviden a la celebració. Tocs únics i singulars.